home, cara. Ai, ja has acabat al final, home. Què et creies, que només éreu els de fora, que sabíeu fer bé les coses? A Barcelona som els que ho vam inventar, això. Ens ho fem nosaltres mateix. Vam inventar això del bricolatge. El bricolatge és fer-se un mateix les coses. Que a Barcelona, si ha arribat un moment que si passava alguna cosa necessitaves el lampista o el fuster, així que sortien de casa ja et cobraven 500 pessetes, sense haver fet res. A vegades dius, quasi que m'he descuidat una eina, i se'n tornaven a casa 500 pessetes més una altra vegada. Això es havia d'acabar, per això és necessari saber fer algun ofici, perquè tu mateix què fas, tu? No tens ofici ni benefici, tu? Quin ofici tens, tu? No fas res, tu no penques, tu? Però què fas? Vols entrar? Tens pressa? Vols entrar? I per què no vols entrar? A veure! Soc pas malalt, jo. Veus, Tonet? Si vols anar ben afaitat, el principal, veus, és això. És l'ensabonada. Comprens? Ara tu arreglant una mica això del nas i ja estàs a punt. Veus, la meva mà també vol la cosa una seguretat, que la mà, com veus, no belluga, i mira que n'hi hauria per què bellugués. Perquè si n'he fet de coses avui. A les 7 he anat a recollir les escombraries. Aleshores, a les 10 es mourà. I a les 11 ja he anat a esperar el cotxe de línia i recollir el correu. Saps quantes cartes han arribat avui? 7 cartes. 7 cartes i 3 diaris, Tonet. I, home, escolta, no te'n belluguis, Tonet, que si et bellugues... Saps què passa? És que si et bellugues, aleshores l'efecte del sabó perd força. Home, i a més, si et bellugues quan estic a punt de començar amb la navalla, et podria tallar l'orella, Escolta, tira cap aquí... Però no tremolis, home, si t'afaito cada setmana i ja ho saps, quasi mai no et tallo. Doncs com t'anava dient, estic carregat, però allò que es diu carregat de feina. Bona tarda a tots. Ai, bona tarda, senyor Casa Coberta. Tonet, que hi ha el senyor Casa Coberta, home. Perdona, no té importància, Tonet. Bé, home. Què, Badó? Molta feina? Sí, molta feina, senyor Casa Coberta. Bé. No, perdoni un moment, senyor Casa Cobertes. Segui, senyor Casa Cobertes. Deixi'm agafar l'altra brotxa, que ho fem amb ulleres o sense ulleres, senyor Casa Cobertes. Això. Què? Com cada dia, suposo. Com cada dia. Bé, Badó, què es diu pel poble? Oh, ja ho sap que ha arribat un metge nou. Sí, que el coneix vostè, que no sap pas com se diu. És que, mira, portem tant temps sense metge. Imagina't com deu ser un metge que ve a enterrar-se a un poble tan petit. Jo no tinc res contra el poble, al contrari. És un poble magnífic, però vaja... Un metge que, segons m'han dit, vivia a Barcelona i ara venint aquí, què vols que em digui? Jo no me'n fiaria gaire. No estic gaire. No és pas una barbaria, això. Qui és l'últim? Jo sempre soc l'últim. Passi i segui. Vostè és foraster. Doncs vostè és l'últim.
Pots saber qui és, vostè? Sí, jo sóc el metge nou del poble. Sí. Jo aquesta veu la conec. Però si és el doctor Caparrós. Doctor Caparrós, que no em coneix. Sóc l'ex malalt. Ara no recordo, el que passa és que amb aquesta barba tan blanca, el feia... Però, mira, molt envellit. aquest és el doctor Caparrós, el metge que em va curar. Vaja, i vostè ha vingut ara a establir-se al poble. Sí. Però si vostè vivia a Barcelona. Ja, i vostè també hi vivia. Què hi fa aquí, vostè? Ara sóc el més ric del poble. Sí, és una història molt curta. Es va morir una tia de la meva dona que tenia cases i massos, camps i boscos. Ja està molt contenta la seva senyora. I tant, sí. Tant que també va morir. Pobre senyor Casa Cobert. Gràcies. Gràcies, gràcies. Va morir d'alegria, esclar. Sí. I jo ja li he dit que sóc el més ric del poble. Sí. De totes maneres, jo l'acompanyo en el sentiment. Al contrari, home. Gràcies. Però quines circumstàncies té la vida, home. Així que vostè ha comprat la caseta de Moratalla que hi ha a prop de l'escola. Sí, la mateixa. Per cert que la mestra crec que viu a la del costat, precisament, la mestra. Escolti, per cert que parlant de la mestra vostè la deu conèixer, perquè, esclar, bon temps ja que fa que està aquí. Com és la mestra? Té televisió, ràdio, té? No sap? Perquè vostè encara no ha vist la mestra. Mira, no, ja ens afaitarem un altre dia. Anem l'acompanyo a casa seva i pel camí li explicaré. O sigui que vostè no ha vist la mestra encara, però riuràs i no ha vist la mestra. No ha vist la mestra encara. I no ha vist la mestra. Anem que l'acompanyaré a casa seva. Ja continuarem la conversa un altre dia. Que pel camí li explicaré. Encara no he vist la mestra. I que sigui l'última vegada, perquè ja t'he dit, Tonet, que el diumenge al matí és quan tinc més feina. Ara no hi ha ningú perquè, és clar, ara són les 8, però d'aquí un moment ja tindràs aquí en el cintet, el zidret i tota la trepa. I tu ja saps que jo, el diumenge al matí, he d'anar a tocar la campana de la missa d'11. He d'anar a recollir la pilota pel futbol i les entrades pel cine de la nit. Ja saps que jo tinc feina sempre, però el que és el diumenge, el diumenge és que és un no parar, Tonet, és un no parar, perquè tot ho he de fer-ho jo, comprens? I home, estigue't quiet perquè acabaré, que t'escapçaré el nas, Tonet. Fara tothom! Sóc pas fer res, jo. Fara! El sillon que necessita el doctor. Escolti, senyor Casa Coberta, sense vassallar, que aquí sempre se li ha tingut un respecte. Deixa-ho córrer, Tonet, que hi ha el senyor Casa Coberta. Què serà, senyor Casa Coberta? Per mi és un cas urgent i el doctor Caparrós té pas de prioritat absoluta. Passeu per aquí. Aneu un compte. Aquí anirà molt bé, perfecte, ara aquest tio. Que marxi tothom, deixin-me sol. Doneu-me l'anestèsia. Bé, alto, que aquí és a casa meva i jo per afaitar un senyor mai l'he hagut d'anestesiar, eh? Se li ha de marcar un queixal, home. Ara tu, no, home, és el que hem de fer, arrencar. Aviam, algú, abaixeu una mica aquest silló, que li aguantin les cames, preparada l'anestèsia, les pinces, les altres extraccions. Perfecte, aguanti les luces, senyoreta, ja. Jo no em moc del costat del doctor, que si passés quelcom irreparable no m'ho perdonaria mai, eh? Ai, doctor, i per diners que no quedi, eh? Valor, Joan, valor. Jo estic al teu costat. I jo al teu costat, Elisa. Si passés alguna cosa, si passés alguna desgràcia, jo vull deixar-ho tot a la meva casta esposa,
Elisa Badia de Caparrós. Tot per ella. I fem un enterrament ben senzill. De tercera tirant a quarta, més aviat. Amb una caixa petita, però que hi càpiga. I de tot el dol es dongui per desperit. Aviam, obre la boca. Ei, tu, què passa amb la barberia? És el metge. L'operen el metge, Oh, diu que està molt malament. Diu que s'està acabant. Dius, ara sí que ha donat toc, aquest metge. És que no tenim sort amb els metges. Aquest també ha fet a tots. Sí, es veia patir, ja es veia. Escolta, Tonet, no podem entrar? I és que volíem veure el Saig. El volem veure, a veure per què no el podem veure. S'encomana. Què? Ah, Anem, tu... tu. Tonet, he fet molt poc calaix avui. Jo diria que no he fet gairebé res de calaix. Escolta, entre nosaltres, tu havies vist mai que un dentista treballés bé, que arrenqués un queixal en una barberia? O és que no hi ha manera de treure-m'ho del cap, és que no. Escolta, i això entre nosaltres que tu ets un home comprensiu, No m'han pagat res, però absolutament res. Ni tampoc. Mira, ja són aquí. Això és el cafè. La nostra societat. La pau que en diem nosaltres, amics. El doctor Caparrós. Han arribat? No han arribat encara, senyor Casacoberta, no han arribat. Sí, doncs és molt bonic, ho tenen molt ben fet. Això, escolti, és un... Ja voldrien molts pobles tenir un local com aquest, ves. Doctor, aquesta és la meva taula. Millor dit, la nostra taula. Gràcies, Tonet. Senyor Casacoberta, que podríem seure nosaltres també. Bé, un dia és un dia, va, veieu. Cartes o dol? Res, Tonet, res. Avui no juga, avui es parla. Home, doncs com li deia allà per... Com sempre. Sí, Tonet, sí, com sempre. Doncs com li deia el... Hi ha un doble, de llet. Jo vull un... Doncs com li deia, el club de futbol Vall d'Olivera és un equip magnífic, ben preparat. Però sempre perdem. I vostè... Apa, Home, Tonet, què has fet, home? Has apagat el puro, Tonet. No, home, això potser té tota la raó. Em deixen que intervingui jo com a secretari tècnic. Suposo que puc tirar... Oh, per diners que no quedi, endavant, endavant. Perquè és un home així, és un home extraordinari, no se'l pot tractar així com així, amb un home. És un home d'una potència. Sí, aquest home té una complexió que se'ls ha de fer unes condicions especials amb aquest home. Aquestes condicions, Picafort, seran les següents. Per cada gol que facis, cobraràs $500.000 de pessetes. Potser que no. No. Bé, d'acord. Ara bé, per cada gol que perdis, que tu el fallis, pagaràs $500.000 de pessetes. Això ja... Això està I més per cada partit que perdem, $500.000 de pessetes més pagaràs. I si trenques un pal, també el pagaràs tu. Entesos? Entesos? Ja veuran com pico jo. Això sí, amb l'esquerra, però pico. Ja està, anem a ultimar els detalls. Ara vindrà, porteu-me a patir. Aprenem els abans. I va arribar el diumenge. I vam jugar el partit. I vam guanyar per 9-0. I amb un arc de joc. Té molta importància els drets socials. I espada, senyor metge. No n'han vist pas. L'esperarem.
Doncs com et deia, el problema està en conscienciar. Tu saps el que vol dir conscienciar? Doncs no, senyor. Tant se val, ningú sap el que vol dir. Doncs el problema està en conscienciar el poble per qui han de votar. Triar un home valent, recte, honrat, decidit. Bon dia. Com podíeu... veig que està ocupat. No, si jo havia acabat. Segui. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Doncs què diria? Hola, Tonet. No sap l'alegria que em dóna perquè, mira, precisament a mi el que m'agrada és afaitar barbes. I vostè té una barba que jo l'elimino d'una sola passada. A mi es guardarà ben bé prou de tocar-me aquesta barba. Jo vinc a arreglar-me els cabells, només. Bé, doncs sí, senyor, els cabells. Escolti, com ho vol? Així a navalla o bé com aquí al poble? Sí, els vull arreglats, ni llargs ni curts, tots arregladets, un conjunt, que no es vegi qui ha anat a cal barber. Tot arregladet, oi que m'entén? Sí, senyor, em permet un moment. Ho farem de seguida, sí. Sí, senyor. Un moment, Tonet, un moment, sí. De seguida. A més, quedarà molt bé perquè vostè, doctor Caparrós, vostè té un cabell molt fi, precisament, un cabell finíssim. Escolti, ja sap que tot el poble en va ple. Del meu cabell? No, home, no del seu cabell, no. Va ple d'allò de l'operació d'aquella nena de l'escola. Que puc enraonar? Però, home, Tonet, per favor, no interrompis, que estem parlant. Sí, no té cap importància, no, allò es va solucionar. Es podia haver mort per això, era una miqueta greu, però... Senyor metge, que puc enraonar? Tonet, que està parlant. Un moment, que parla, Tonet, parla. La carnissera va de part i voldria que vostè pinta malament, sap? Però, home, per què no ho deies abans, això, Tonet? Estàs tota l'estona aquí sense poder... Hòstia, no perdo temps. On viu la carnissera? Si anem avall, a rebent, hi arribarem primer. Quin dia per estrenar-me, noi? Quin dia? Fa més de mitja hora que estem aquí esperant. No es poden tocar Sempre tantes estàs la tecles, mateixa, home, per No es l'amor pot de fer Déu. tota l'hora. Però prou, va. Silenci, vinga. Queda oberta la sessió. Tonet, home, a la porta, Tonet. La porta. Protesto. I demano que consti en acte la meva protesta més enèrgica. Denegada la protesta. I puc saber per què? Doncs perquè aquí no hi ha cap acte. No hi som tots, Sense insultar, Nicolau. El dir no hi som tots, Em referia, a que falten representants del poble, Bé, tots sabem que no tenim alcalde des de que el Sánchez va fugir a Barcelona amb la Renata. Tampoc tenim secretari. El Marc ha dit que no podia venir perquè ha d'anar a recollir les patates, que diu que s'acosta un torb i si no les recull se li podriran. I el Fermí ha anat al notari. Bé, anem al gra? Sí, anem al Sembla gra. que s'han de convocar eleccions per a designar un nou alcalde. Sí, home, sí, això sí té. Aquí tinc la carta, que aquesta carta són, diguéssim, instruccions de la superioritat, Que, a veure, la llegeixo tota o no cal, no? No, anem al gra. No cal. Doncs mira, en resum ve a dir que diu que sent Vall d'Oliveda doncs, un cas especial, que el diumenge vinent doncs, s'elegeixi un nou alcalde i que presideixi la persona de més prestigi del poble. I després afegeix allò que posen sempre de dado a tantos de tantos. Res, això deixo. Doncs s'ha parlat amb el senyor rector i diu que l'església no es pot posar en política i no vindrà. Jo he parlat amb el sergent de la Guàrdia Civil i m'ha declarat que la sumissió és velar per la ley i l'orden. I que si l'orden s'altera que l'avisem, però que si tot va bé, que ell no pensa moure's de la casa al quartel. I s'ha comunicat a la senyora mestra? Home, si és una dona, no, és una dona, esclar. És una dona, sí. I el doctor Caparrós? El doctor Caparrós no és del poble. No està empadronat, Sí, aprovado. Ara el que hem de mirar és el que cal fer i potser, en primer lloc, jo puc fer una crida. Sí, protesto. I pregunto, per què em Badó ha de presidir aquesta reunió? Això està bé. Doncs perquè sóc l'autoritat civil. Escolti, que no s'ha fixat ben bé amb la gorra que porto, jo, Fora, denegada la protesta.
Tonet, vés allí fora i tanca la porta del carrer, que no vull que entri ningú més. Lo que usted mande, señor Guasimos. Parlant clar, suposo que no hi ha cap dubte qui serà el triomfador. Jo seré el nou alcalde de Vall d'Oliveda. És evident que sóc el més ric del poble i al mateix temps el més estimat. No vull ofendre a ningú, però disposo de temps i on sobra intel·ligència per a planejar una carta municipal, una reestructuració total de la vila que permetrà que en 20 anys... Anem a pams, Casa Coberta, anem a pams, Vostè sap com l'estimo i el respecto, Però ser alcalde, senyor Casacoberta, és una cosa molt important, Mireu, tant és així que he decidit presentar la meva candidatura. La seva candidatura. I com a ferrer del poble i també com a fill del poble, parlem clar, senyor Casacoberta, la gent em votaran a mi. A vostè? Sí, a mi. Per què? Perquè sóc fill del poble. I el capital del poble qui el posa? No, vos sempre amb els diners ho guanyareu tot. No, aquesta vegada no us ho guanyareu. No, de cap de les maneres. No, aquesta vegada... Au, silencio! Doncs si no volen soroll, vés-te'n tu. I seguin. Va. Hola, Tonet. Que m'esperaves? Què? Estem reunits a l'Ajuntament, oi? Sí. Suposo que allò està que bufa. Jo ja ho veig per la gent. Aquí es veu que tothom vol ser alcalde. Tots. Jo ho comprenc. L'alcalde és un home, doncs, és una autoritat en un poble, és un home que vesteix, un home que la gent el té respecte. En fi, tothom li agrada tenir un càrrec així. Està bé. I tu què feies aquí? Tu devies venir a parlar amb mi, tu? Sí, Tonet, sí, tu. Tu no ens enganyem. Tu ets un home de poques paraules, oi? Ets un home que generalment parles poc. Quan has vingut és que em voldries dir alguna cosa. Però, home, què em volies dir? Però no tinguis vergonya, que tu i jo som molt amics, home. Què vols dir-me? A veure, què vols dir-me? M'agradaria ser l'alcalde. Mare de Déu! Ara té la paraula el Tonet. Aquest ja sé de sobres el que dirà. I pas de dir res, jo. No hi ha ningú? No ha vingut ningú? Esteu tots sols? On són els altres, Posa'm una cosa. Escolta, es pot saber què hi fan els camions d'en Llobet al Prat de la Gorga? I es pot saber què hi fan els homes d'en Llobet de Ripoll al Prat de la Gorga? Està bé, em vindràs a dir que el senyor Casacoberta no ho tenia al cap. Que el senyor Casacoberta no ho tenia ben planejat. Doncs mira, a les 5 ja hi eren. Saps a qui em refereixo? Doncs em refereixo als homes i als camions d'en Llobet de Ripoll, al Prat de la Gorga. Tonet, a mi no m'enganyaràs. Tu digues el que vulguis, el que vulguis. Però tu, ho sabies, que avui vindrien els homes d'en Llobet. I tant que ho sabies. I tampoc no sabràs on és el senyor Casacoberta, oi que no? Parla d'un cop, home. Sé pas res, jo. No sé pas res, jo. De vegades, Tonet, parles massa. Per copa. Sé pas res, jo. Tonet, no feu aquí tots sols. Ja és l'hora de la partida, On són els altres? Sé pas. Senyor Casacoberta,
A vostè cercava. Ja s'ha mort el xopot, oi? Per poc no ha fet els 99. I el seu pare també va morir als 98. I és que d'un temps semsar la gent no envelleix aquí, no? Senyor Casacoberta, jo tinc molta feina avui. He de preparar el cotxe de morts per demà o per demà passat i li he de donar una repintada general. No ha sortit des de que va morir l'Elvira. Se'n recorda? Ja veus si em fa de temps. Ui, tant que me'n recordo. Però escolta, Badó, on són els altres? Ja és l'hora de la partida, eh? Senyor Casacoberta, és pel seu bé que li dic. Fugi. Marxi del poble. Amaguis per uns dies. I per què ets de marxar, jo? Pel Prat de la Gorga. Però això ho sap tothom. I els ha caigut malament, el jovent? A tots. Han vist els homes del Llobet de Ripoll. Han vist els camions. Bé, doncs, potser que mentre es passa la fogarada, oi, no em marxo sin... Bé, però s'ho he fet és perquè podia fer-ho, no? Soc l'amo, jo. I l'amo és sempre l'amo. I sóc el més ric del poble. Bé. Toqui el 2 de moment. Bé, sí, potser que... Sí. Hola, ai caram, de Tonet. Quina alegria, com vas tan carregat? Carai, tot això són bolets que són per mi. Gràcies, home, com tu agraeixo. Passa, cuidado que poden caure els bolets. Passa. Mireu qui hi ha. Mireu qui hi ha. El Tonet. Mireu quin ve de Déu de bolets. Mare de Déu, senyor. Quina meravella! Un lectarios deliciosos. Un cantarellus cornucopoideo. A més, són comestibles, eh? I tot això s'ha de netejar, oi? No et preocupis, no hauràs de netejar res avui. Avui he decidit que ens anem a l'hostal del Pèsol, anirem a dinar. Sí. Per cert, tu m'hauries de fer un favor, que et ve de passar, digue-li a l'hostalera que reservi una taula per 3, eh? Ai, doctor, que amable, una taula per tots 3. Sí. He dit una taula per als 3, per les 3 de la tarda, parlo d'hores. Les 2 a Canàries. Tonet, una taula per 3 a les 3. Si insisteixen d'aquesta manera. Hauré d'arreglar-me i canviar-me perquè l'hostal del Pèsol és molt fi, se come muy bien, molt bé, sí. No vols alguna cosa, Tonet? Et volies parlar... Parla, home, tu ets un gran home, encara que no ho sembli, és un gran home el Tonet, és un home de coses molt ben dites a vegades. Digue, parla, què em vols dir? Què vols dir? Gràcies. Molt agraït per tot i res més. Ha estat fantàstic, saps? Breu, concís, curt, molt bé, Tonet. Molt bé. Tenim aquí, mira. Ai, a veure, Badó. I el que pesa, eh? Però fixi's quants que n'hi ha. Preciosos. La Niceta n'ha anat a caçar més pels voltants del pic de l'Evangeli. Aquests els porto a la cuina? Badó, escolta, m'has d'ajudar. Tu que saps una mica de tot, eh? Faràs els encàrrecs. Apa, agafa el bloc i el bolígraf. Ja coneixes el menú. Per mi encantat. I pel preu no renyirem pas. I tu què hi fas aquí? Vindrà el senyor metge. Ai, no te'n vas malalt. A dinar. Ah, haver-ho dit abans, home. I vindrà tot sol. Amb la senyora. Oi, molt bé. Així reservarem aquesta taula del racó per 2. I la mestra també. Ai, Tonet, quan t'acostumaràs a dir tots els encàrrecs de cop? Apa, vés a la cuina a ajudar la Balbina i a netejar els bolets. Sí, apa, em porta la cadira. Vinga, home. Així.
Déu meu, quin home. Senyor. Home, Tonet, sempre el menys, Tonet. Vinga, mireu si falta alguna cosa. No us deixeu res, no falta res. Apa, Tonet. Home, tornem-hi amb ells. Ai, Tonet, quan acabis ja te'n pots anar. Vinga. Oh, Tonet. Gràcies, Tonet. Servei ultra ràpid, senyor Casacoberta. Per la línia. Què hi ha, Tonet? Com portes una mala nova? M'espera el cafè. Que m'espera el cafè, eh? Per la partida. A mi m'espera el cafè per la partida? Com sempre. M'esperen el cafè per fer la partida, com sempre. Gràcies, Tonet. Mira, tant que val. Tonet, com a alcalde constitucional de Vall d'Oliveda, t'anomeno aguatzil i barber. I carta blanca per tot. Va justa. Bueno, però t'entra, Ja se t'enxamplarà quan sigui l'hora. Bé, i escolti, i en Nicolau el Ferrer, què dirà quan sàpiga que vostè és l'alcalde? Res que vol que digui, res que vol que digui, escolti. El penso anomenar... Sí, el penso anomenar regidor de Transports i de Cultura. Així no pot dir res. Doctor Caparrós, una era nova comença per Vall d'Oliveda. Tonet, expliques alguna cosa? Sí, expliques alguna cosa. Soc pas mestre jo per estar assegut aquí. I aquí les vostres taules hi soc pas estat assegut mai. I vaig pas anar jo a estudi quan era petit. Érem pobres i anava a la muntanya a tallar les ovelles amb la mà. Soc pas après res mai jo. No sé pas què explicar-vos. La mare em va ensenyar a llegir. Una miqueta només. Escriure ho soc pas provat mai. La mare només em deia: Tonet, estima tothom. Tonet, estima tothom. Els del poble em deuen estimar. Tonet, ajuda'm a portar aquest sac de patates. Tonet, vine que em netejaràs la quadra. Soc pas renyit amb ningú, no. Deu ser hora de sortir. Dic jo. Sí. Adéu. Adéu. Soc pas mestre jo, senyor metge. Quan jo era petit havia anat a molts estudis, molts. I m'hauria agradat trobar un mestre com tu, Tonet. Soc pas mestre. Tu penses que no ets mestre. Tu penses, Tonet, que no ets mestre. Per això tu i jo som tan amics, Tonet. Sí, però no em darà pas una injecció, eh? No perquè tinguis por. jo sóc pas malalt. No tinguis por. El que passa és que jo aprenc moltes coses de tu, Tonet. Moltes coses. Anem, Tonet, a donar una volta, anem. Hola, Tonet. Que vol parlar amb el senyor doctor? Sí, Joan, hola. mira, Que ja m'has sentit, eres tu el telèfon, oi? Però una vegada t'has d'acostumar a parlar, tu, perquè no se't sent de mai gens. Escolta'm, Tonet, has avisat a tothom? Sí? Així sí que... Però què passa, que m'has de dir alguna cosa?
el Ferrer i Espàs. Ah, no vindrà el Ferrer, bueno, és igual, que no vingui, és igual, no s'ha de ferrar ningú, fi al cap. Escolta, els altres vindran, sí? Vindran tots. Bueno, doncs gràcies, Tonet, moltes gràcies. Escolta, et voldria demanar un favor, encara que només sigui un dia, avui pentina't, avui? Pentina't, si pot ser pentina't, I Espàs, el badó. Ai, té raó que el badó ha tancat la barberia que està buscant. Bueno, és igual, doncs és igual, si no et pentinis, fes el que et doni la gana. Gràcies, Tonet? Pas de què, senyor metge? Gràcies. Adéu, Tonet. Adéu. Senyor metge, el senyor Sargento es troba pas enlloc. El Sargento tampoc podrà ser-hi, no hi és, no es troba enlloc. Bueno, ja és almenys, encara en queda algun per això, per venir, oi? Doncs mira, que vinguin els que es concentrin allà, que vinguin de seguida, I moltes gràcies, Adéu, Tonet, adéu. Avisa'ls, Quan s'hi pot, adéu, Tonet, adéu. Pues sí, usted nos queda muy agradable. Sí, lo entiendo, pues. Espere, sí, un momento. ¿Qué pasa, Tonet, ara? Què passa? Diuen que farà salat. No, simplement em volia avisar. No cal que vingui, que el senyor delegado és aquest ja està aquí, de manera que diguis que no cal que vinguin. Bueno, què esperes, home, No t'estic dient que... Bufa! No, ya vendrá, en esto es serio. Sí. No, pero bien, On surt vostè? Aquesta cara jo Què deu ser aquest home? Ja li preguntaré al Tonet, que ell l'ha de conèixer, aquest home. Quina? Sabia el quina? Vagi a l'office. On? A la cuina. No pasa nada. Don Rodrigo, no pasa nada. No, tranquilo. Què passa? Per què no has trucat el timbre? Què portes aquí darrere? Jo marxava a casa, passava per l'eixida. Passes o no passes? Tranquil·la, Elisa, que no passa res ni escala foc. Tu ves dormint, que jo ja aniré fent, Que espera algú, senyor metge?
Pensi que no, jo hagi dit res, no. Jo digui no. Doncs em sembla que truquen a la porta. Però sobretot pensa en el que he de dir. Amb això. Si passi el que passi, muts i a la gàbia, eh? Més, senzillet. També m'interessa el que sí. Sou un parell de ximples sou. Vostè faci el favor d'anar-se'n i de deixar-me sol. I vostè, que ho talla tot, talla arbres, talla flors, a veure si pot tallar el vent, i entremig del vent vostè desapareix, s'esfuma, m'entén? Oi que m'entén? Sí, jo només volia col·laborar, oi? Però, esclar, si s'ho pren així, què fem? Elisa, estarem a l'eixida. Bé, si el doctor ho autoritza. Sí, home, vagin a l'eixida a un altre lloc, això ja sembla un hotel. Vagin allà on vulguin, menys aquí, a la cambra matrimonial. Aquí no hi poden estar, vostès. Vagin a altres llocs. I aquest? Aquest és diferent. Aquest és com el director de l'hotel, aquest. Elisa, una hora ben curta. Nosaltres estarem a baix. Crida si necessites qualsevol cosa. Saltarem les barreres. Sí, ja m'està pujant la mosca al nas a mi, eh? El mateix m'hi dic. Sí, eh? Ai, nena. Tan malament. Això està fred, ara. Això s'hauria de tornar a escalfar. Vés a la cuina i escalfa una altra vegada. Vés a la cuina i escalfa. Tonet, el senyor Casacoberta i jo volem pujar al dormitori. Va, Tonet, aparta-te i deixa'ns passar. Ja està bé d'aquest color. Deixa'ns passar, Tonet. És pas possible. Ui, per què? Poden pas pujar. Són ordres del senyor metge. El doctor Caparrós no s'ha prohibit pujar al dormitori. Això és la veritat. I aquests crits? Què són aquests crits? Per què no veus que això no és normal? Separació. Passin i jo llegiré. Què? Repeteixo. Seguin i jo llegiré. Parte de guerra. Siguiendo las 14 horas del día de la fecha, hemos entrado en combate con el enemigo. La fuerza contraria, muy armada por el cansancio, opone muy poca resistencia. Se ampliará información mañana a la misma hora. Firmado, General Caparrós. No hi ha res més tonificant que una bona copa de xampany. I perdonin el rodolí, eh? Tonet, tu vés repartint xampany per tothom aquí. Tan contenta. Pensava que fa 24 hores estava escrit una copia. Ai, el Calví. Ah, gràcies, Tonet. Beu xampany, que reforçarà més. Anirà molt bé això. I vosaltres també, sabeu, sense compliments, us podeu aprofitar, Que en tenia poc, home, que en tenia poc, a celebrar això. No s'ha de lliurar, no s'ha de dir res, senyor Casacoberta. Doctor, vostè és un fora de sèrie. Jo el felicito i brindo per vostè i que per molts anys pugui fer semblant sola. I en Tonet, que no veu, en Tonet? M'agrada pas a mi, això. Senyor metge, si no em necessita, me'n vaig. Aquesta tarda a casa faig bugada de cendra. Bugada de cendra.
Bueno, no facis compliments, Tonet, fes el que sigui. Així ves. Gràcies per tot, Sí, escolta, Tonet. Mira, no t'ho prenguis malament, però jo et vull agrair tots els serveis que has fet. Vull pa cèntim jo, no vull pa cèntim jo. Que m'enfadaria, no em facis això, que m'enfadaria. Tu has sigut com l'especialista de tota aquesta cura i ho has d'acceptar. Pensa que els teus serveis no hi ha prou diners per pagar-los, a veure. Adiós, Tonet, i gràcies. Adiós. Bon dia a tothom. Adéu. Ai, seieu, acosteu.